a la primera actuación del día, que la tenemos, a ver si puedo, aquí. Vamos a contactar con Willy. Estamos esperando, estamos conectando. ¡Hola! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Vamos allá, lánzame la vara por los saques, venga. Uy, Willy, no te veo, no te... M'estava cridant per telèfon. Ja està. Com esteu? Molt bé, ja s'han l'agarrat pels aires. Vinga, ànim, festa. Vinga, que comencem! Molt bé, Moro! Vinga, molt valent! Anem enllà! Pues mira, nosaltres des de la Cullereta Teatre us hem preparat un dels temes que editem per a les pel·lícules que presentem a la MICE. A l'escola, al cinema al col·le, presentar pel·lis a la MICE, que ens agrada fer cinema i mostrar tot aquest viatge internacional que fem a la MICE, coneguent pel·lícules d'altres països quan la MICE arriba al nostre poble, a Benifaió. Però nosaltres, en les nostres pel·lis que fem, la Cullereta Teatre, que és la meva companya de teatre, fem la música i us hem preparat una cançó en directe del llibre de la Molta Por, que el tinc així. Vaig a obrir-lo amb vosaltres, el llibre. Espera que no aparega ningú mostre durant el directe, perquè pot ser que aparega. I bé, què fem, Moro? Cantem ja directament i comencem? Cantem ja. Vinga, va, doncs va. Anem allà. Un, dos. Vinga, comencem. Agafa fort i anem a entrar. Jo vaig primer que no tinc por. Segur que si no hi ha ningú. Tot és mentida, no hi ha llum. Obrirem finestres, els monstres no existeixen, descobrirem que amb amics tot es pot. El llibre de la Molta Por, lo veurem i tot va ser fos, ho descobrirem al final. Tots són efectes especials. Obrirem finestres, els monstres no existeixen, descobrirem que amb amics tot es pot. Tot amb amics es pot. Amb amics es pot. Sí, tot amb amics es pot. Aquí la connexió. I tot en una normalitat tremenda. Molta sort a la MICE. Què? Socorro! Ai! Talla la connexió, Moro! Això no ho esperaba. Talla. Bueno, pues después de esto vamos a contactar con